Aquests 2 dies hem rebut moltes fotografies i molts testimonis de gavanencs i gavanenques que ens han volgut explicar en primera persona l'abast del temporal de dissabte. Les càmeres de Gavà Televisió lògicament no podien ser a tot arreu, però gràcies a la col·laboració de la ciutadania, avui podem tenir una visió força completa de com ha quedat la ciutat. Són imatges en vídeo i fotografies que ens han arribat des de molts barris i que veiem tot seguit. ¿Cómo van a entrar y salir de casa?